Hola, sentiu? Bé, doncs, per seguir caminant, com deia José Leal, envers de Martí i Pol, doncs, la idea és poder seguir caminant i com, no? D'alguna forma. Llavors la idea era poder donar eines, no? per això, no? per poder mantenir aquest camí. No? En aquest sentit, doncs, volem presentar aquí la taula rodona. La idea de la taula rodona és presentar els tallers per cada expert, que els quals donaran els conceptes bàsics i el marc teòric en el qual es vertebrarà i en el qual pivotarà tota la realització del taller. Per dos motius, no? Un, perquè per una banda pugueu iniciar el taller amb un concepte bàsic i una mica de coneixement del que es treballarà al taller, i per l'altre també perquè les persones que no pugueu assistir als tallers, perquè no tenim el do de la ubiqüitat per estar els tres, doncs que en el final de la jornada que es presentaran les conclusions, amb aquests coneixements que ara ens exposaran, puguem integrar aquest coneixement i aquestes conclusions que haguem elaborat en el taller. Llavors, doncs, per això ho presentarem així. Llavors comencem per l'Àngels Roger, que és la persona que està a la meva dreta de tot. Ella és l'Àngels Roger, presentarà el taller de gestió del temps. És pedagoga, és diplomada en relació amb recursos humans, coach i consultora i formadora del desenvolupament d'institucions públiques i privades, i ens introduirà en el taller d'eines per la gestió del temps. Com millorar o com tenir eines per utilitzar el temps. Després d'haver escoltat, no, el senyor Roger, però realment veiem que estem en una situació que hi ha plantejat d'austeritat i precarietat, la qual cosa hi ha dues opcions, no? O bé acceptar-ho o no acceptar-ho. Si no ho acceptem, doncs, bueno, és allò que anem creant, aquesta actitud, no, diguem, negativa, i que d'alguna manera això es va contagiant també ràpidament. L'altra opció és ho acceptem, vale? No vol dir que renunciem a estar millor, però si d'alguna manera ho acceptem, i un cop ho acceptem, què és el que necessitem fer, no? En quant a gestió del temps, amb altres coses, eh? Però sobretot és parar, veure realment on se m'en va mi el temps, perquè tinc aquest temps que m'han reduït i això no puc canviar, val? Perquè la institució ha decidit o perquè no hi ha una altra, i d'alguna manera és dir, vale, he de parar, he de mirar on se me'n va, i després què faig, no, per canviar això, que són hàbits que he tingut per anar sobrevivint i adaptar-me en aquesta situació. I després, agafant també amb l'última intervenció que hi ha hagut, anem una línia perquè d'alguna manera hem de dir per què existim els treballadors socials, quina és la funció dels treballadors socials dins de tot un equip que hi ha que també està treballant per una missió general que té la institució. No? D'alguna manera, a vegades, doncs hem de recuperar quina és l'essència del treballador social, val? Per tornar una mica als orígens i veure que això ens pot ajudar a prioritzar o a planificar les tasques que tinc el dia a dia. Val? I clar, tenim pocs recursos, tant humans, no? Diré, actualment, tant recursos, tenim pocs recursos humans i pocs recursos econòmics, hi ha un recurs que tenim tots, que és el mateix, que són 24 hores al dia, o sigui, no hi ha pas. I amb aquestes 24 hores hi ha gent que li dona molt de sí, hi ha gent que no li dona tant de sí. No? O que s'agòbia perquè no arriba tot. D'alguna manera jo plantejaré en el taller, els que veneu al taller, doncs, quines són les característiques del temps. El temps és imprescindible, és a dir, tot passa per un temps, o sigui, no hi ha un altre. L'altre és que és insubstituïble, no puc dir, espera't un moment, que amb aquestes dues horetes que m'han sobrat avui me les passo a l'entrada. I vaig fent com una mica el banc, no? Del temps no va així, o sigui, són 24 hores i això tenim el mateix. Després, inexorable, no es pot parar, és a dir, no es pot dir, un moment, el parem, i ara aquest temps necessito que se'm doni més per aquesta família, que jo he de dedicar-li més temps per aquest tema. Bueno, és el temps que tens, si dediques més a aquesta família vol dir que a un altre li hauràs de dedicar menys. O que potser a l'informe que has de fer o la sentència que has de fer
potser hauràs d'anar més al que és important i necessari i no explicar, començar a explicar tot el que ha passat i al final posar quina és la teva valoració com a treballador social. No? Després, bueno, és més amable i tampoc és elàstic. Molt bé, bueno, aquí seria una mica la idea de l'essència, que som molt, molt capaços d'explicar què fem i com ho fem, però a vegades el per què estem fent això és el que ens costa. Jo crec que és un moment ara, amb la situació que esteu, que cal veure per què estic fent això, per què he decidit invertir temps en aquesta família o per què. Perquè d'alguna manera és com alinear-nos, no?, amb el que realment jo crec que he de fer. I això vol dir que val d'atiment, però amb una altra cosa que potser m'agradaria, hauré de disminuir el temps. Si no, és que no s'arriba. O sigui, el que hi ha és això. Per això jo començo dient, ho accepto o estic generant, no?, el discurs de que així no ens sortirem, que no és el que havia pensat, que això... És el que hi ha, és un paradigma nou i amb aquest paradigma hem de veure què podem utilitzar el millor possible. Vale. Per centrar-nos en el que seria l'autogestió del temps, hi ha tres, jo diria, pastilles, no?, per dir-ho d'alguna manera, o tres factors importants, que és fixar objectius, que aquest va molt connectat amb el que us he dit del why, per què, quina és, no?, quin és el motiu que em fa estar aquí, quina és la motivació interna, no la que em dona la institució, sinó jo, que això coincideixo amb el primer ponent, no?, que d'alguna manera ha dit t'has de trobar tu, què és el que tu decideixes, no? Després, prioritzar tasques, vale, aquí en el taller també, aquí no tenim temps, però en el taller doncs mirarem amb l'ajuda d'Eulàlia, doncs que ja m'ha passat una mica dies, no?, típics que poden ser un treballador social, i mirarem a veure què és prioritari, què és important, què és urgent, quines són les coses que potser en aquest moment doncs és veritat que ho hem de fer, però hem de mirar com ho fem, com ho automatitzem, com ens podem donar suport entre l'equip que hi ha, perquè potser visitar a l'intern doncs és important, però és que també tenim altres professionals del nostre equip que ja se n'ocupen d'aquest intern. Com ho fem per traspassar això, perquè jo tampoc deixi fer la feina que segurament ningú dels professionals fa, que és sortir les famílies, serveis socials, etc. Val? I després, planificació de tasques. Aquí entra una cosa molt important en quant a hàbits. No? Ja veureu que quin és el meu lladre de temps, i el lladre de temps externs, que aquests els podem controlar, però sí que hi ha els lladres del temps interns, que ve molt donat pels hàbits que nosaltres tenim, que fa molts anys que els fem així i costa molt canviar-los, perquè d'alguna manera és l'educació, valors que tenim, o la manera com hem hagut de sobreviure amb les diferents històries que ens han passat. I llavors, d'alguna manera, a vegades hem de veure, bueno, doncs ara jo, que vaig dir, a mi anava molt bé, doncs fer, primer passar per tal lloc, després tal, vaig a provar a veure si canvio alguna cosa, què em trobo que puc optimitzar millor amb les eines que tinc. I seria una mica la part de la planificació. Aquí també hi ha el tema dels bioritmes, hi ha gent que a primera hora és pam, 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 hi ha gent que és més aviat a última hora, doncs on em poso les tasques, sé que aquesta família em devorarà molt de temps, potser el poso a última hora de migdia perquè potser amb el dinar tinc més força per dir que, no ho sé, no? És a dir, com estratègicament em monto el meu dia a dia o la meva setmana, no? Hi ha gent que es planifica molt de la setmana, hi ha gent que va més dia a dia, i després hi ha coses que no es poden planificar, a part molt que vulguis, no es poden planificar perquè és urgent i important, ha passat això, i això vol dir que no és allò, és que no he fet res del que volia, bueno, no has fet res del que tu t'havies plantejat, però has fet un altre munt de coses que realment t'han ajudat per solucionar això i això que et tocava tot de ple. No? És una mica veure-ho diferent, perquè si no te'n vas amb la sensació que mai arribes a tot el que voldries arribar. Mm? Bé, jo, bueno, aquí una mica és amb el que amb la vida d'Eulàlia he vist, no? tots els fregaus, no?, que teniu com a treballadors socials i com us heu d'alguna manera de gestionar i optimitzar, i veurem a on perdo més temps, cadascú suposo que depèn de l'equip, depèn dels interns que tinguis. Home, jo ara estic perdent molt de temps amb aquesta relació o amb aquesta altra, a veure què podem fer. I d'alguna manera, aquí són lleis que les anirem parlant al taller, però ja veureu la típica llei, no?, que diu les coses quan es van interrompent durant molt en el temps, després potser hem de veure amb el 20% del temps, normalment és el 80% de la feina si la tenim ben planificada, són totes unes lleis que hi ha a qualsevol llibre de gestió del temps i les passarem així per sobre, també per als bioritmes, etc. I això ja, jo em sembla que això és el bioritme. I bueno, em volia quedar una mica amb aquest tema, no? Això no ho dic jo,
d'aquest grup. Ja fa molt temps que ho diuen, vale? Que al nostre temps en part ens el roben, vale? En part ens el treuen, i el que ens queda moltes vegades no sabem amb què se'ns en va. I és la primera cosa per gestionar el temps, la primera eina és ser conscient on se me'n va el temps, que no vull que se me'n vagi i on vull invertir el temps. I aquí hi ha l'equilibri professional, personal, família, aquí està tot allà, no? On, què és el que vull fer? Depèn del moment de la meva vida, doncs vol dir que si dedico més temps a això, vol dir que va en detriment de l'altre. Sempre que ho faci des de la consciència i des de que cregui que ara, en aquest moment, és el millor que puc fer amb el que tinc, és això el que dona la tranquil·litat per anar sobrevivint i adaptar-nos a una situació, jo diria, d'austeritat i precarietat que tenim i que d'entrada no sabem quan durarà. Per tant, és el que hi ha, no? I que ho estic fent, perquè això no estaria aquí sobrevivint. D'acord? Ja estic. Val, doncs ho deixo aquí, perquè si no m'agradaria. I bueno, els que vingueu al taller, doncs ens seguirem veient i farem alguna, mirarem de fer alguna pràctica, no? D'això que he dit, perquè us emporteu alguna eina que cadascú individualment dels dos pot anar fent. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies, Àngels, per la teva aportació i per la teva acotació en el temps. Com m'expliques, no? El següent taller és presentat per la Rosa Sunyol. Ella és la directora de la Fundació Abedis Don Abedian i ens introduirà en els conceptes del taller que ella realitzarà i que també exposarà, que és la qualitat i les bones pràctiques. Rosa, com vulguis. Moltes gràcies. Jo quan he preparat aquesta part de la xerrada he pensat que els hi tenia que fer a vostès l'article. Vull dir, els havia de dir, escolti, és que no es pot fer el vostre taller. Per bé que tots els altres em semblen extraordinàriament igual importants i que les obres de tots els anys a mi em fan ganes de canviar-me de taller i anar-me al seu. Però crec que tenim una jornada que avui planteja un nivell de coses molt importants. A mi m'ha agradat molt la presentació del José, que el conec des de fa molt temps, del José Miral, bàsicament perquè ha parlat de paraules que normalment els professionals intentem evitar, com tendresa, sofriment, orgull del treball que fem. A vegades, quan parlem de les coses, les intentem cosificar amb un llenguatge que sigui el més escèptic possible, perquè és una manera que ens permet, doncs, simplificar. S'han de fer retallades. Però si tu no parles després de tot el context, evidentment s'han de fer retallades, però tot el context, el que això representa en els usuaris i els professionals, el que estàs fent és amputar una part del debat que és extraordinàriament important. I això és el que intentem en aquesta part del taller de qualitat. Jo estic absolutament convençuda que la qualitat és un dels motors, si no les eines, per abordar la situació actual. Per què? Perquè la qualitat és el grau en què les característiques del servei que donem s'adapta a allò que va ser creat. El senyor Leal, fent-me un guinyo a mi, m'ha dit aquests que parleu de l'utopia. Però jo crec que és molt important la pregunta, com ara deia l'Àngels, de dir el que nosaltres fem, per què hauria de servir? Per què serveix de veritat? I com podem abordar una manera de treballar que serveixi més per el que hauria de ser. Però qualitat també no només és la feina del treballador social, és la feina de tot l'equip. Qualitat és el que percep l'usuari. Sempre, a tot arreu. En els bancs, en les botigues i en els serveis penitenciaris. És a dir que quan estem parlant de qualitat és el servei que rep l'usuari. Després discutirem si li agrada, si no li agrada, si tenim objectius que ens mana la societat que van en contra dels usuaris i les famílies. Però el que sí que és veritat és que estem parlant d'un conjunt, no del treball de tots els professionals, i aquest és el primer missatge que volia donar. Per exemple, això que tenen aquí és una platja d'Espanya, no diré on és, no sé si s'ompli, molt segurament la podeu conèixer, però una platja és això. És un lloc meravellós, on fa sol, l'aigua està clara i no es pot banyar. Uns bons serveis penitenciaris, segurament, els podem definir també. Llocs on
ajuda a la contenció, a la inserció, al suport que fa falta. Per tant, jo penso que la primera cosa és que és un servei de tots. Un altre tema molt important que jo volia transmetre és que la qualitat no existeix en general, té potes. És a dir, una cosa és la seguretat dels interns, l'altra cosa és l'atenció centrada en la persona, l'altra cosa és lograr la reinserció, l'altra cosa és gastar bé els diners i el temps que tenim, l'altra cosa és ser accessibles a tots els que ens necessiten, l'altra cosa és ser justos amb les necessitats. I aquestes coses, desgraciadament, no són totalment compatibles. Quan tu estires molt de la pota dels costos, afectes a altres potes. I quan tu estires molt de la pota som accessibles a tothom, segurament no fas la feina tan ben feta. Per tant, el que vull explicar és que la qualitat és un equilibri i que aquest equilibri és un tema molt important perquè aquesta és la base de la qualitat. No? Passaré molt ràpid aquests plantejaments, però és un exemple d'una residència. Aquests són amb una sèrie de centres, 38 centres, es va mirar com es feien els processos assistencials d'atenció a les persones grans i com contents que estaven. I la relació entre la satisfacció de les persones grans i el bé que es feien els processos era el 12%. I tu dius, carai, doncs ara resulta que si treballen bé no estan contents. Doncs no, perquè per estar contents hi ha altres condicionants. En l'àmbit de la gent gran és no avorrir-se, és que no els robin, és estar còmode a l'habitació. Per tant, quan treballem en qualitat, no només treballem bé des del punt de vista dels processos, sinó que hem de tenir en compte totes les potes. I aquest és un dels debats que treballarem junts. Però vosaltres us acostumareu molt aviat, perquè tots els àmbits de la secció del sector d'atenció a les persones veurem aquestes avaluacions, en què per una banda tindrem el cost, per altra banda tindrem la capacitat de reinserció, la capacitat d'autonomia que som capaços de generar. Per altra part, tindrem la satisfacció amb les persones i les famílies i per altra part la seguretat que podem tenir en el nostre entorn. Aquestes són unes axis, en poden haver-hi uns altres, però no existeix un número de qualitat 10, hi ha potes. Hi ha organitzacions que fan millor una cosa i fan pitjor una altra. I per tant el debat és, quan tens la globalitat a entendre, on ens posem. I aquesta és una part del debat que hi ha de suscitar. Parlarem també de les motivacions per dedicar-se a la qualitat, que són ètiques, bàsicament. Ojalà les motivacions fossin des del punt de vista tècnic, no des del punt de vista moral, fossin per estalviar diners. La veritat és que la qualitat surt a tots els àmbits, a tot arreu, perquè els professionals diuen la feina la fem prou bé. Surt una preocupació dels professionals. Després les organitzacions s'hi apunten. Per tant, parlarem d'aquest plantejament, del plantejament de per què fem qualitat, parlarem de com el fem, des de fora, amb normatives, amb guies, o des de dintre, amb el treball, i de com les coses canvien, perquè les coses canvien des de dintre. No hi ha cap llei del món que pugui dir la treballadora social o el treballador social serà una persona empàtica i contenidora. Bé, de fet ho pot dir, però no es pot avaluar si no és a la relació de cada persona cada dia. I això és el 80% de la qualitat. Per tant, cada un de nosaltres, amb la seva relació amb l'equip, amb la seva relació amb les persones ateses, marquem el 80% de la qualitat. I aquí és on discutirem també aquest plantejament. Però també explicar que els processos, la forma d'organitzar-nos, la forma de treballar, pot millorar la qualitat. Aproximadament el 30% de les coses que fem és inútil, jo més perquè sóc bastant desastre, però en general moltes de les coses que fem no són útils. Quan tu parlaves dels lladres de temps, per exemple, aquest diagrama que veieu a dalt se'n diu un espagueti chart, és excursions que has de fer durant el dia per aconseguir coses. Llavors l'únic que fa simplement és seguir a la persona, les ratlles són... Clar, si tu obres fent unes excursions, aprofites temps i pots millorar altres processos, no? Per tant, els dos projectes estan molt alineats. I també saber, en l'àmbit de la qualitat, que les interfàcies són molt importants. És a dir, entre els professionals de primera línia i el ciutadà, l'intern, la seva família, és on passen la majoria de les coses. Per tant, és aquí on es produeix la qualitat. No aquí dalt, en els serveis socials, ni els àmbits de gestió, ni l'atenció col·lectiva. És aquí on realment hem d'assegurar
que els processos es donen de la millor manera possible i que els professionals podem fer la feina. I per això el repte és tan important, perquè com que és un repte que afecta l'organització però també a cada una de les persones, el senyor Leal ho deia, no? Té que veure amb els recursos de cada un. Jo em dedico a la qualitat, bàsicament, perquè és un repte personal. O sigui, treballar cada dia millor no només és un tema tècnic, és un tema ètic, és un tema de maduració com a persona. I això fa que un hi trobi el seu propi agraïment, la seva pròpia gratificació en fer-ho més ben fet. Perquè la majoria de la gent intenta treballar bé i això és el que li dona satisfacció. Per tant, el que intentem en aquest projecte, en aquest taller, és explicar-vos que hi ha empreses, perdoneu que això està molt més, els graus de qualitat de les empreses. Calidad cero, no sabemos que tenemos problemas. El sistema penitenciari català és el millor del món. Diu, vale, que diu la meva neta, vale. O sigui, no ens hem entès ni que tenim problemes. El segon és, sabem que tenim problemes, però no sabem per què. No, que hi ha un siri allà a la porta, sí, vale, però no hi ha un siri perquè estem organitzats. O hi ha qui sap per què té els problemes, però no els sap resoldre. És a dir, el que passa és que resulta que estem mal organitzats, vale, sí, però pots canviar l'organització. Hi ha qui pot arribar a corregir-los. Aquests són, els dos són els dels incendis. Anem arreglant els incendis, arreglem els problemes quan es presenten. Els quatre són els que són capaços de resoldre problemes, treballar l'organització per evitar que es presentin els problemes. El cinc és evitar problemes i el sis és mentida. Torna a ser que no se sap que no hi ha problemes, evidentment. Per tant, el que vull explicar-vos és que els problemes són la clau de la millora de la qualitat i la clau, els tresors d'una organització per millorar. Aquest senyor, que era un sociòleg del segle XIX, deia que la qualitat mai és un accident, sempre és el resultat d'un esforç intel·ligent. Les coses no surten bé a la primera, quasi mai, per desgràcia. S'han d'analitzar, s'han de pensar, s'han de millorar, s'han de canviar. I per tant, jo vinc a dir-vos que la qualitat no només és possible, sinó que possiblement és l'única manera que tenim en aquest moment de fer coses, no millors, sinó diferents. Crear un nou paradigma. I per tant, espero que aquest llenguatge us sigui útil. Gràcies. Gràcies, Rosa, per l'aportació. Segur que el taller dona molt per parlar-ne. No? Per últim, i ja per acabar, també amb la taula rodona, presentarem a l'Àngels Prim i a l'Alberto. L'Àngels Prim és educadora social als Serveis Socials Bàsics de Sant Gervasi i és alhora consultora i formadora de diversos espais. I l'Alberto Barrientos, que és psicòleg a l'equip de Serveis de Suport Bàsic del districte de Sarrià Sant Gervasi, és alhora professor a la UOC i psicòleg clínic. Ells dos ens presentaran el taller del projecte de retorn a la comunitat, perspectiva i metodologia. Gràcies. Podeu començar. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per l'oportunitat de tornar en el que en un temps va ser casa meva i passo directament a presentar el nostre taller. El nostre taller, quan se'ns va oferir l'oportunitat de poder participar amb vosaltres, vam pensar què tenim en comú, què ens connecta dos recursos, un recurs tancat i un recurs com el nostre, que és generalista, què ens connecta? Doncs probablement que compartim, som un recurs comunitari, la presó des de la nostra perspectiva és un recurs comunitari en un entorn tancat, però nosaltres som un recurs comunitari en un entorn obert. Des d'aquesta perspectiva tenim moltes coses que ens connecten. Treballem àrees socials de les persones i si haguéssim de definir quin serà l'objectiu d'aquest taller, probablement serà la reflexió, la incorporar conjuntament aquests dos recursos comunitaris, incorporar sobretot les dinàmiques de treball social penitenciari, aquesta perspectiva comunitària i aquest treball en xarxa, que més endavant anirem desenvolupant. Per què ho volem fer així? Perquè aquesta perspectiva de treball comunitari creiem que si l'incorporem assolirà
amb més eficàcia i eficiència l'objectiu que se'ns encomana i que nosaltres com a professionals en el projecte de retorn a la comunitat ens plantejarem. Nosaltres estàvem discutint com podíem incorporar aquests dos medis, no? tan desconeguts. Sobretot el penitenciari és un medi que és tancat i per tant poc conegut. No? No sé si ho compartireu amb mi. Nosaltres pensem que des del moment zero que una persona ingressa en una presó a complir una condena, per tant és una persona privada de llibertat, aquest projecte individual amb perspectiva comunitària ja s'ha d'incorporar, ja s'ha d'anar. Si entenem que és un recurs comunitari i per tant no oblidem que és la seva finalitat és punitiva, nosaltres hem de lluitar i vetllar perquè el caràcter més de resocialització d'aquestes persones agafi més protagonisme. Si disminuïm el risc d'exclusió social treballant amb aquesta perspectiva, probablement aquestes persones que les tenim amb més pressió social i per tant amb més estrès i amb major risc, perquè una persona quan està privada de llibertat s'enfronta amb els estigmes dels propis professionals. És a dir, si el meu recurs comunitari arriba a una família que em diu, escolti, vostè ha d'atendre amb una persona, amb el meu fill que està a la presó, jo perquè conec el mèrit, però probablement molta gent diu, ui, a la presó, no? I tenim aquest estigma i aquest prejudici. Probablement vosaltres també tingueu els vostres prejudicis, els vostres estigmes respecte a les condemnes, respecte a les persones, no? Això és un tema que és un sesgo, que es diu en castellà, que hem de treballar i que hem de tenir en compte quan treballem. Per la pròpia família, moltes famílies diuen estem cansades del nostre fill, de la nostra parella i per l'entorn social. No són de bon grat les persones que surten de la presó o les persones delinqüents, no són de bon grat. Però, Alberto, som ser socials, no? Bueno, lo que quiero decir es que me entré yo aquí a comentaros la parte mía, lo que pasa es que lo he hecho de una manera poco prevista. Lo que creo que está bien como comienzo, ¿no? Es situar un poco las perspectivas que nosotros compartimos y dan sentido a lo que os queremos contar y que hacemos a diario, ¿no? El hecho de hablar de inclusividad social, que es que un sujeto está en relación con otros entornos significativos y son los que lo constituyen. Por tanto, un trabajo coherente con esta persona ha de contemplar las relaciones que este sujeto tiene con estos otros entornos. Hablar de roles, de actividades. Esto es fundamental. Y eso tiene que ver, es una característica, tiene que ver con el pensamiento, con la perspectiva ecológica en desarrollo, con la teoría sistémica, con la psicología social o comunitaria. Todas estas fuentes y bastantes más, vaya, dan pistas a justificar que necesitamos intervenir en estos entornos, en estos contextos. La cuestión está en que trabajar en estos contextos significa trabajar con otras personas, con otros profesionales, porque están los contextos familiares, los contextos sociales, los contextos institucionales. Hay unos elementos que hay que tener en cuenta para, a la hora de desarrollar ese plan de trabajo que pretende la resocialización o la tarea reeducativa con el interno. Esa necesidad de ponernos en contacto o de trabajar en estos contextos nos lleva de una forma lógica a tener que conectar con otros profesionales. Bueno, esto no es ninguna novedad, que estamos en relación con otros profesionales tampoco es un lugar común enorme. Lo que queremos quizá aportar o debatir o plantearnos es la posibilidad de que hagamos una relación con otros profesionales de una manera diferente, es decir, que lo hagamos con una metodología que nos permita dar un salto, y, no iba a decir cualitativo, pero una aproximación diferente al trabajo que vamos a hacer con estas personas.
Y desde ahí es cuando proponemos algo que también está muy, muy, bueno, creo que ya de moda o ya viejo, ¿no? Todo lo que significa trabajo en red, prácticas de red, depende de qué sectores, trabajo colaborativo, trabajo integrativo. Bueno, esto lo vimos en muchos entornos y distintos, pero más o menos todo va en una línea que creo que es importante. Pensamos justamente eso, ¿no? Que la coherencia del trabajo con un sujeto en donde hay que tener en cuenta su situación personal, sus entornos privilegiados y su contexto social, sugiere la posibilidad de encontrarse con otros. Lo que os vamos a proponer es una metodología o una posición, una práctica que además, pues como toda práctica, tiene una ética detrás o tiene unos valores, ¿no? Que pensamos que son los que dan sentido a la propuesta que os hacemos y que tienen que ver con la importancia que le damos a la participación de los actores, es decir, los profesionales y los equipos se les reconoce, ¿no? El valor de saber qué es lo que es un problema o qué es lo que es la solución. Es decir, tienen la posibilidad de, les atribuimos el valor de saber ellos y no otros qué es lo que hay, qué es lo que es un problema, es decir, la representación que tienen de lo que es un problema y la representación de lo que es una solución. Dar confianza permite generar intervenciones o propuestas más innovadoras y más creativas. Es decir, si no nos seguimos por un guión rígido, que, como hemos comentado José antes, estigmatizado por un diagnóstico, una etiqueta que constriñe y que deja muy pocas opciones a la creatividad profesional, y en cambio, a partir de lo que no sabemos de ese caso, empezar a hablar para poder inventar o aproximarse, inventar o generar propuestas diferentes de trabajo con esta persona. Da importancia esta posición central a las capacidades de los sujetos y de las familias, considerándolas capaces de gestionar su propio proceso. También es una posición que permite, desde un paradigma parecido al de la competencia, el considerar al sujeto alguien que tiene capacidad para decidir sobre lo que es su curso vital, en la medida, con todos los condicionamientos que hay. Y desde ahí, por tanto, es hacer un plan de trabajo, generar unas propuestas que le ayuden con la participación, por supuesto, del sujeto. Incorpora una visión sistémica de conjunto, proporcionando un sentido y coherencia a todos los elementos que intervienen. De alguna forma, lo que queremos es no salirnos de la casuística concreta, personal, y introducir una visión amplia que dé sentido a todos los elementos que participan. Y yo creo que también otra importante, rescata la importancia, ¿no? La particularidad de cada caso. Es decir, no hacemos respuestas estándar. Cada situación es una. Y desde ahí es importante el que los actores que intervienen, tanto los profesionales de los diferentes servicios que están en relación con el sujeto como de la familia, tienen la capacidad, ¿no?, de perfilar una estrategia personalizada, digamos, un plan de trabajo único, que esto es lo que tiene, que es vital el sujeto, porque no hay dos actores. Por tanto, yo creo que lo que os vamos a plantear es una metodología de trabajo en red, porque consideramos que en la situación actual, en donde las problemáticas que abordamos son muy complejas, es decir, hay muchos factores y cambian constantemente, con lo cual no es un tema de saber más o menos, sino de poderlo manejar, en donde hay cada vez más demanda de participación de nuevos actores en las propuestas, que es más coherente con una visión biopsicosocial, más que evita la fragmentación de la atención. Cada profesional da un trozo y no sabe o no ve o no comparte lo que hacen otros. Que afronta mejor la creciente diversidad, es decir, cada vez sirven menos las respuestas estándar. Que hay recursos cada vez más escasos,
nos parece, y que generan además, lo que hemos, bueno, creo que es un lugar común hoy, o sea, es un tema que se ha repetido, la impotencia, ¿no? Es que solos nos encontramos impotentes para abordar todo eso. En compañía de otros profesionales, seguramente podemos encontrar cierta legitimación a nuestras dificultades y cierta capacidad de generar nuevas propuestas, y por tanto tiene una función similar a la que podría decir José, de solidaridad o de apoyo mutuo de los profesionales. Ante esas circunstancias se nos ocurre que el trabajo en red es la mejor propuesta que tenemos para abordar estas situaciones, y lo que queríamos es participar con vosotros un poco de la metodología que hacemos y qué pensáis, cómo vemos la posibilidad de hacer esto en esta situación. No sé si quieres decir algo, ¿no? Casi no, però sí que voldria afegir que aquest taller és eminentment pràctic i que a partir del vostre esquema de projecte nosaltres anirem incorporant aquesta mirada comunitària, aquesta mirada de treball en xarxa, aquesta mirada compartida. Sí que voldria dir-vos, tant a les persones que s'han inscrit en aquest taller com a les que no, que el treball en xarxa, això ho reflexionarem, i hi ha una companya nostra que farà el relat i que després traurà conclusions del nostre treball, de la feina que farem en aquest taller. Però sí que us vull dir, us vull apuntar dues característiques que a mi em semblen molt important i que a mi em donen molta satisfacció, que és a dir, si compartim, si treballem en xarxa, som més creatius davant de les dificultats, davant de les solucions, davant d'això que diem, de la falta de motivació de vegades, que ens desanimem, som més creatius, tenim més punts de vista, hi ha altres companys, hi ha altres recursos, hi ha altres especialitats que ens donen suport. I després també una altra qüestió que a mi em sembla molt important, que és una oportunitat. Una oportunitat, i jo ho miro amb dues perspectives. Amb la perspectiva que els treballadors socials o els educadors socials que treballeu amb Medi Tancat, quan sortiu fora, esteu ensenyant quina és la vostra feina i esteu ensenyant als altres recursos què feu, de quina manera ho feu, quina és la vostra mirada, quina és la vostra... Compartim. Amb això no només estem donant uns models de treball i estem fent extensiu la nostra feina, sinó que també estem millorant la imatge dels nostres usuaris, dels usuaris amb Medi Tancat. Trenquem aquesta por que tenen els altres recursos a treballar amb persones que estan privades de llibertat. Sí que us volia dir que això ja ho treballarem al taller, que hi ha uns condicionaments legals probablement per desenvolupar aquest projecte de retorn a la comunitat. Quan us deia que es fan al moment zero, això ho treballem. Ja m'he passat, no? Sí, sí. Bé, en tot cas sí que m'agradaria que ens quedéssim amb aquestes paraules per reflexionar i per tenir temps per a pensar. Pensar és una bona eina del treball social, que és apoderament versus dependència, canvi de mirada versus estigma, cooperació versus individualitat, comunitat, coherència, consens, xarxa, motivació versus estar cremat. Jo quan vaig començar a treballar a Justícia l'any 89 no es deia burnout, es deia estic cremat. Bé, gràcies i ens veiem ara al taller. Moltes gràcies, perquè crec que ha sigut molt interessant. Tenim 15 minuts de pausa, ens quedem molt justos de temps.